9:42 al matí, ara que molts de vosaltres encara esteu pensant com i on passareu les vacances, us volem parlar d'un d'aquells meravellosos indrets que tenim al costat de casa i que massa sovint ignorem, potser precisament per aquesta proximitat. Però és que també ens volem acostar a històries, tan actuals com històriques, algunes dignes de pel·lícula, que s'amaguen en aquest indret i que la nostra següent convidada ha recollit el seu nou llibre, Pirineus, més enllà de les muntanyes, així és com es diu, on narra la seva experiència viatjant en cotxe i fent zigzag a banda i banda de la muntanya des d'Irun i fins al Cap de Creus. Cris Ubach, fotoperiodista, escriptora especialitzada en viatges. Què tal, com estàs? Hola, bon dia. Escolta'm, abans d'escriure aquest llibre, quina era la teva relació amb els Pirineus? Jo amb els Pirineus he tingut una relació molt recurrent al llarg de tota la meva vida. Des de que era petita i anava amb els meus pares, i després d'adolescent vaig començar-la a descobrir a nivell muntanyera perquè anava a fer pics i així, i ja tota la meva edat adulta hi he tornat constantment, doncs, per fer muntanya o per anar a fer entrevistes o per treballar en diferents àmbits, sí, sí. I ara et quedaven coses per descobrir o la majoria simplement hi has aprofundit? Em queda molt per descobrir. Els Pirineus són inabastables. Em queda molt per descobrir. Aquest llibre ha estat com una primera apropament endinsar-me, no?, en el que és la gent i els costums d'allà, però vaja, podria escriure molts altres. I recordes el moment on et tires a la piscina i dius vaig a fer un llibre d'una ruta per tots els Pirineus? Aviam, sí. De fet, jo fa més de 20 anys que escric per revistes de viatges i clar, hi ha un moment que tens la necessitat de fer el salt d'aquelles 15 o 10 pàgines que sempre tens per explicar una història. Clar, no? Dos minutets en ràdio, clar, no? Clar, exactament. Sempre se'm queda com curt. I llavors, ja feia temps que ho tenia al cap, no?, de dir, necessito explicar una història més en profunditat, no ficar-m'hi de ple. I llavors, sí, vaig decidir fer el salt i dir, vaig a passar de les 15 pàgines a les 300 i pico que té el llibre, no? Que bo. Ho fas en 5 etapes, tot aquest recorregut, som periodistes, ja sabem com és. No sé si canviava la forma d'afrontar el viatge a mesura que havies avançat. Havies fet un primer, ja sabies a què jugaves, ja sabies què volies fer, un segon, un tercer, fins a l'últim. Va canviar la teva percepció abans de cadascun d'aquests trams? Aviam, la realitat és que jo d'entrada passo uns 4 mesos documentant-me primer i llavors jo traço una línia, no?, del que vull fer. Sé que vull fer algunes entrevistes molt concretes, he de quedar amb aquesta gent, llavors jo traço una línia molt concreta, però la realitat és que des del primer viatge, jo començo a Irún i faig primer una primera etapa a Navarra, ja des del primer dia me n'adono que canviarà. O sigui, viatge et porta... O sigui, tu fas el pla del viatge i el viatge et porta per on vol. Això també passa quan viatgem, no? Totalment. Tu fas un pla de viatge i després, quan arribes als llocs, comences a tirar... Jo aquí m'hi quedo. Exacte, comences a improvisar sobre la marxa. I una mica em va passar això i, de fet, és com està narrat en el llibre, no? He quedat amb algú i, de sobte, aquella persona em presenta un familiar o em parla d'algú altre, quedo amb aquella altra persona. Llavors, es van obrint el camí a mesura que el vaig anar fent. Que bo. El que més t'ha sorprès? M'ha sorprès molt descobrir coses que no tenia ni idea. O sigui, al final t'he dit que jo he anat molt en el Pirineu, no? I jo pensava que el coneixia molt bé i me n'he adonat que no coneixia res, no? O sigui, sí que coneixes coses, però sempre ens hem quedat... Bueno, almenys jo m'havia quedat una mica a la superfície, no? Sempre havia anat i havia anat als pobles a menjar, havia anat a caminar, havia anat als cims... M'havia quedat una mica en el paisatge, no? A la superfície? A la superfície, sí. I llavors, a la que comences a parlar amb la gent dels pobles, t'hi estàs dies, t'hi quedes dies que no hi ha gent, no? Perquè molts cops, quan hem anat de vacances, doncs hi vas quan és cap de setmana, que els pobles estan amb la vida i tot això, però hi vas fora de temporada i parles amb la gent i t'hi quedes dies, doncs clar, veus un altre Pirineu que no té res a veure, no? Mira, parlant de conèixer coses, d'aprendre-les, el llibre comença amb una anècdota, jo la desconeixia, eh? La Isla de los Faisanes, que no sé si sabeu de què va. 6 mesos pertany a França, 6 mesos a Espanya. Clar, jo penso, per les eleccions que fan, voten els dos països, per exemple, depèn de quan caiguin, què? No, de fet, és plena sobirania francesa els primers 6 mesos de l'any i plena sobirania espanyola els altres 6 mesos. Això, en el dret internacional es coneix com a condomini. Aquest de l'Isla de los Faisanes és el més petit del món, el més conegut és l'Antàrtida. Sí. I això ve... De fet, el llibre comença aquí perquè l'Isla de los Faisanes és el lloc on es va signar el Tractat dels Pirineus, que va posar fi a la Guerra dels 30 anys, i això va ser el que va determinar les fronteres com avui les coneixem, la frontera que passa pels cims dels Pirineus. I llavors, bueno, aquí a Catalunya sabem molt bé que el que va passar és que es va perdre el comtat de Rosselló. Totalment. I 33 pobles de la Cerdanya van quedar en territori francès. Déu-n'hi-do, i que és simbòlic, no?, que ara sigui meitat i meitat, no? Sí, va entrar dintre d'aquest acord, no? Aquest acord va dir, bé, doncs aquesta illa on es va fer tota la fanfàrria, on van anar els monarques a signar aquest pacte, doncs va quedar, uns anys més tard es va decidir que fos sobirania compartida. Déu-n'hi-do, Canfranc.
també sí. a Osca, eh? Interessant la història d'allà, un municipi que va arribar a estar controlat pels nazis. Sí. Clar, estem parlant de fa uns quants anyets. I van passar allò personalitats que fugien de Hitler. Tu quan parlaves amb la gent del poble, els descendents ja, la majoria, encara tenen present tot aquell passat, totes aquelles llegendes també pel que fa a l'or... Sí, de fet, no només ho tenen present, sinó molta gent hi va participar activament. I encara són vius, eh? No, la majoria no. Jo vaig poder parlar amb un periodista que ell ha escrit un llibre sobre, sí. sobre el Camp Frank i l'oro de los nazis, es diu, i sobre una investigació que ell va fer arrel de tots aquests trens que arribaven a mort, que això està documentat, perquè a la documentació de l'estació de les mercaderies que entraven i sortien està documentat les tonelades d'or exactes, que van entrar i sortir, els quadres, tot el que sortia d'allà. I de fet, o sigui, és una història que allà està molt present, perquè molta gent hi va participar. De fet, allà a la garita de l'estació de Camp Frank hi havia un membre de la Resistance, no? És que Déu-n'hi-do. I era el que organitzava doncs, que la informació es mogués d'una banda a l'altra. Tot això als Pirineus, insistim, en aquest llibre que estem repassant. També sorprenent l'episodi de la Verge de Núria. Sí. La Verge de Núria exiliada a Suïssa sí. i segrestada. Sí, això, la Verge de Núria va ser molt curiós perquè el govern franquista va voler fer inaugurar, no? Allà on va fer un acte protocolari a la santuari de Núria, sí. i doncs hi van haver uns activistes que el que van fer van anar i la van robar. Van robar la talla original de la Verge, la van amagar en un pis de Barcelona, i el que van fer el govern franquista d'això no se'n va dir res, o sigui, no es va... És fer veure que no ha passat res aquí. Van fer veure que no va passar res, van posar una de guix i van fer l'acte tal qual s'havia de fer sense donar notícia de que l'autèntica doncs havia estat segrestada. Més històries, que s'expliquen. Les bruixes de Zugarramurdi, crec que ho he dit bé, crec sí. que no. Sí, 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 ho donem per bo. Se'n va furar pel·lícula fins i tot. Un episodi. Es va enviar a la foguera 11 persones, una quarantena del poble van acabar torturades, sí. i m'ha sorprès saber, això, diversos historiadors diuen, no, aquí el que va poder passar és una represàlia perquè el poble es va constituir doncs, una parròquia autònoma amb el seu Exacte. Ajuntament i van dir, saps què? Ara sabreu de què va la cosa. Exacte, és que els episodis de bruixeria, aquí a Catalunya recentment s'ha revisat molt aquest tema, sí. Els episodis de bruixeria i de totes aquestes inquisicions que portaven a la foguera gent, no va ser una altra cosa que un mètode de repressió envers de la gent que molestava en aquell moment. Fent servir la por al desconegut. Fent servir la por i fent servir doncs, totes aquestes artimanyes per dir pues, esteu endimoniats i mereixeu la foguera. No només amb les dones, que ja sabem que les dones que eren lliurepensadores, que eren diferents, doncs moltes van anar a parar doncs, això, per bruixa. Flames, per bruixa, però també hi havia homes que anaven a per això. I, per exemple, en el cas de Zugarramurdi, varen ser, doncs, uns, entre cometes, dissidents polítics que no estaven d'acord doncs, amb l'abat que en aquell moment regia el monestir d'Urdax, i llavors aquesta gent es van voler separar i l'abat d'Urdax va dir, molt bé, doncs, per bruixes us cremarem. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí. Tu has visitat més de 85 països. Sí. Si haguessis de fer un top 3 allò de llocs que m'han fascinat... Això és molt difícil, eh? M'ho pregunten molt sovint i la resposta... Cadascú té la seva cosa, sí, no? Sí, clar, és que jo sóc una persona que a mi m'agrada a tot arreu em sorprenc. Jo et diria així, com a mi que em fascina, és Japó, per exemple. Japó és un país que és fascinant perquè tecnològicament està molt avançat, però tenen unes tradicions que són realment medievals en algunes coses. No? Llavors, aquesta dicotomia que hi ha al país... És, a part que quan hi vas, tot et sorprèn, no? És molt diferent. Un altre lloc que a mi m'encanta, que ho he descobert recentment, és Sud-àfrica. Ah, mira. Per exemple, sí. Sud-àfrica és un país amb tot... Té un rerefons polític potentíssim i té uns paisatges molt diversos i és un país que em va agradar molt. I després un altre país en el que viatjo molt sovint per feina i del que m'he acabat enamorant és Estats Units. Ah, mira. Per Estats Units tenim també una idea... No tens mal ull. No. Tenim una idea molt, molt preconcebuda des d'aquí d'Europa i després als Estats Units són molts estats que cada estat té la seva manera de fer, la gent és diferent... Sí, és un mosaic molt divers de gent i de paisatges. Déu-n'hi-do. I dels Pirineus, perquè clar, tu ja com a expert havent-te recorregut de punta a punta, diguéssim, amb aquest llibre, si dius vull un lloc tranquil, autèntic, per passar uns dies... Costa molt això. Sí, no? Sí, els Pirineus en realitat estan molt humanitzats. Sí, això és veritat. O sigui, el Pirineu aquell... Sí que és veritat que hi ha zones encara que queden com molt aïlladetes i que les pots descobrir gairebé com si fossis el primer que hi arriba, però poques, queden molt poquetes. I un dels llocs que a mi realment m'encanta és a la Vall d'Aran,
a la Vall de Toran. La Vall de Toran segueix sent una vall bastant desconeguda, queda ja, és l'últim límit ja abans de la frontera en França, i és un lloc meravellós, allà està canejant, i és una zona preciosa, però hi ha molts altres indrets així petits que val molt la pena. De fet, tot el Pirineu és fantàstic i meravellós. Què dius? Que el voleu descobrir, oients? Teniu aquest llibre de la Cris Ubach que es diu Pirineus, més enllà de les muntanyes, de Península, busqueu-lo, aprendran coses, sabran on anar, amb quina gent parlar, descobriran històries de, doncs això, recents, però també del passat, ara en parlàvem, no?, dels nazis, de les bruixes, sí. En fi. Així que res, mil gràcies, Cris, per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. I que vagi molt bé amb aquest llibre, insistim, Pirineus, més enllà de les muntanyes. Moltes gràcies. Gràcies, Cris. Bon dia.